Quan la conegui tenia 18, jo tenia 25. Entonces, quan ja era una dona. I entonces m'acosta amb en Pere Pérez i la veig. Tierra, trágame. Me vaig quedar com a les pel·lícules, perquè jo me'n passava, jo volia una xica con la que el viento se llevó, Melanie, la bona, que era massa bona, pues així era la bona dona. I el dia de Sant Antoni que la veig, i mare mia, quan entrà en la panxa, no és broma, estic dient-te, ja te dic, estic ja en un nuc ahí en el coll. I seguir-ho a l'Ela. I entonces ja es comença a anar en ella i la vaig demanar i va esperar uns dies, sí, m'ho pensaré, no sé, antes no dien enseguida sí. Jo dic, si es que era que em diga sí. I me va dir sí. Me'n recordo que anava a casa amb el xistit del llit, així, no? I era el més feliç del món. I segueix seguint igual.